per si és normal perquè 4 amics. En Pete va anar a la carnisseria a comprar carn. Hola, Fresco, vengo a comprar carn. Es ven un poco caro, però es ven. D'acord, no passa res. Ja que te veig un poc desfermat, te rebaixarà si vols. D'acord, ja que me l'has rebaixada, et convidaré a una torrada. Ui, em vibra el mòbil. Mira la notícia. Un edifici que diu Oscorp. 2 nens es veien atrapats en un edifici en construcció. Després de mirar la notícia, en Pete va partir a córrer per intentar salvar els 2 nens, que estaven atrapats en un edifici que podia explotar en qualsevol moment. Ja he arribat. En Pete va descobrir una porta que era una sala d'interrogació. Llavors, la porta es va tancar immediatament. Keki, on ets? Vinga. Ajuda, hi ha qualcú? Estic atrapat. On ets, Keki? Vols alguna per fer palanca? Intenta obrir la porta amb ella. Gràcies, ja l'he obert. Llavors, es van anar a salvar la llet. Vinga. D'acord, hem de córrer. En Pete volia fer-ho ràpid, però en Keki va dir: Ja m'he dit que jo coneixes. Però com estàs dient? Estic dient que tenim temps per fer-ho. Ho hem de pensar encara hi ha temps. D'acord, penso el mateix. Ja els he salvat, els he fet pensar per l'ascensor d'emergència. Ha, ho he fet, a la fi. I recordeu, la traça mata la caça. Amb habilitats surten bons resultats. De sobte, va sortir una figura estranya. Sóc la Maria Castanya, jo ho he fet perquè estic enfadada. He volat tots els refalls perquè la gent sigui dolenta. Jaja, ho impedirem. No tots he fet res més, o tindrem que fer-ho per les mares. I al final tot va sortir bé i va tornar a la normalitat.